Hola, bona vesprada. Benvinguts a 3deu TV, el programa de música i tendències de la revista 3deu. Avui comencem el programa al ritme dels meteors. La banda de la Marina ha publicat el single avançament del seu imminent disc Enllà la llum. Gravetat, com es diu esta cançó, va ser estrenada la setmana passada amb aquest videoclip i suposa la seva tornada després del seu primer disc Allò que som, llançat el 2014. Jo la mètrica i tu la gravetat. Els que també han tret singles d'avançament són L'home brut i Pellicana. Els primers estrenen aquesta setmana el seu disc debut Cants de balena i per a fer gola ja han publicat el single Brutícia. Per la seva banda, Pellicana ja han publicat dos avançaments, Pintar la vida i No estàs sol. Sentir que no estàs sol, no viuràs sota les ombres, no estàs sol, llançaràs la pena al foc, no estàs sol, estarem amb tu per sempre, no estàs sol. La primera és una cançó amb els Catarres i la segona ha arribat acompanyada de videoclip. Les dues serveixen de preludi al seu nou àlbum, Moltes Llums. I parlant de nous àlbums, ja podeu gaudir dels nous treballs de Prozac Soap i Pau Alabajos. El sisè disc del cantautor de Torrent porta per títol L'amor i la ferocitat. Ha estat enregistrat íntegrament a Nashville, als Estats Units. El sucre de l'aire em fa pessigolles a la cara. Per a estar al dia dels nous llançaments i videoclips, podeu fer una ullada a 3deu.com/videoclips, on podreu trobar els últims singles de L'home brut, Meteor, Pellicana, entre d'altres. I com fem periòdicament a 3deu TV, repassem algunes de les confirmacions dels festivals més interessants. Comencem pel Festival Diània. Para ser fortes ara més que mai, si ens toca gritar. El Festival d'Ontinyent es celebrarà del 24 al 26 de març i han confirmat ja el seu cartell complet, després d'haver avançat la presència de bandes com Espencat, O Funquillo o Els Catarres, entre d'altres. Narco, Rapsus Clay and The Flow Fanatics, Va de Bo, Mafalda, Mai Mai o Inèrcia són alguns dels grups que completen el cartell del festival, que ocuparà els primers 3 dies de Pasqua a la capital de la Vall d'Albaida. Festival Pasquer, el Sansan, que finalment continuarà Gandia, també ha publicat les primeres confirmacions. Izal són el primer gran cap de cartell. Dorian, Àngels Tànic, Carmen Boza, Grises o La Moda estan entre els principals noms que hi han anunciat. Mentrestant, l'Arenal Sound i el Festival de les Arts continuen el degoteig de confirmacions. El Festival de Borriana ha afegit al seu cartell bandes com Crystal Fighters o Steve Aoki. A més, han anunciat que finalment el macroesdeveniment no canviarà d'ubicació. L'Arenal Sound continuarà celebrant-se a la platja de la Malvarrosa de Borriana. El Festival de les Arts tampoc es queda curt. Els britànics de Fratellis i els irlandesos de Stripe s'afegeixen al cartell amb els madrilenys Izal i Miss Cafeïna. I ara parlem d'Iris Lezcano. L'actriu aldallera, coneguda per interpretar l'Anna a l'Alqueria Blanca, protagonitza el nou spot de la Diputació de València per promocionar la seva renovada marca turística. Sentir-la en la història dels seus castells o els claustres dels monestirs. Al vídeo, Lezcano recomana localitzacions idíl·liques i úniques, punts forts del patrimoni cultural, arquitectònic i paisatgístic valencià. La jove actriu valenciana no para de treballar en nous projectes. La va veure l'any passat al nou spot de Monopoly? ¿Pero qué le puede faltar a usted con toda esta fortuna? Ya, que es algo que no se puede comprar, ¿no? També ha interpretat Johanna van der Geest a Carlos, rei emperador, l'última aposta de ficció televisiva de Televisió Espanyola.
A més, protagonitza la llista musical de la revista 3DEU per al mes de gener, la qual ha elaborat ella mateixa i on desvela les seues preferències musicals. I continuem parlant d'audiovisual, perquè volem recomanar-vos una sèrie online valenciana ben original i ben xula. En serio, dis-li algo perquè m'està posant malalt. No, bueno, estem debatint la possibilitat de que si fora possible, que jo ja sé que no, però si fora possible, pues, aprofitar l'ocasió per provar la... Tu veus el Coni per algun puesto? L'equip està format, entre d'altres, per diversos membres de la banda Mi Sostingut. Amb això podeu fer-se una idea del tipus d'humor original que utilitza la sèrie. Pot a tot, estrena nou capítol cada setmana i els podeu seguir a la seva pàgina de Facebook. I no deixem les pantalles, perquè ara passem a parlar de cinema. Els Oscars han publicat les nominades que optaran algun dels premis que atorga l'Acadèmia. La gala de lliurament tindrà lloc el proper 28 de febrer. Així arribem aquesta setmana. No oblideu seguir la revista 3DEU a Twitter i a Facebook. I si us ha agradat el programa, subscriviu-vos al canal. Moltíssimes gràcies i fins la pròxima.